Bon dia, soc Jordi Folk. He aprofitat l'ocasió que estem a punt de rodar un spot per adreçar-me unes paraules a vostès. Tinc la sort i he tingut l'oportunitat durant 10 anys de rodar una sèrie d'espots entorn del món del llibre, sigui Premi Sant Jordi, sigui aquest any en Ramon Llull. De fet, estem esperant a la Najat. I vostès es preguntaran què fa aquest individu amb uns mitjons. No és casa meva, és un plató, vostès ho veuran. S'acaba de pintar pràcticament, fa un parell de dies, i l'única persona que pot prémer la seva empremta, per dir-ho d'una manera, amb la sabata, és la Najat, que és la convidada, la protagonista de l'espot, que possiblement vostès hauran vist per televisió. Un espot és un món apassionant, és recrear un món en el qual el que es pretén és convèncer, aconseguir que el lector compri el llibre i l'espectador, que no llegeix tant com hauria, també el compri. Per tant, es contracta un plató, es contracta un equip. Jo fa molts anys treballo amb en Ramon Massip, no els miro vostès perquè està allà darrere, que és la persona que ha fet el 90% d'espots de Sant Jordi. Tinc en José, que està darrere de l'equip, i una persona que porta una pèrsia, jo no sé si la paraula pèrsia és correcta, ens la vols ensenyar, Òscar? És la persona que capta el so en directe de la persona convidada. Això passa el mateix als platós de televisió i en aquest cas al plató publicitari. Per tant, explicar res més, que el món publicitari és un món absolutament apassionant. Tot és fictici, tot està en certa manera molt preparat, tenim la maquilladora abans que arribi la Najat, tenim una estilista, de manera que en el moment que es presenti ella davant de càmera ha d'estar d'una bellesa important, perquè tot ajuda a vendre llibres. Era només 2 minuts de parlar amb vostès i explicar una mica, qui no ho sàpiga, sobretot el públic infantil o juvenil, què és un plató. I si a la càmera vol ensenyar una mica on estem ubicats, veuran que tot és de cartró pedra, si fa no fa. Res més. Un gran descobriment, un gran escriptor, un gran premi, el Sant Jordi. Alfred Bosch, l'Atles Furtiu. Una novel·la plena d'acció, de misteri, d'història. Una obra inoblidable. Alfred Bosch, l'Atles Furtiu. Per Sant Jordi, el Sant Jordi. Hi ha un llibre prohibit que recull els pecats dels homes. Unes vides apagades per la por. Una història i un temps tacats de sang. El llibre de les mosques d'Emili Teixidor i un llibre de contes, El tacte de l'ametlla. Quan recordo la meva infantesa, se m'encongeix el cor. A la Barcelona de la postguerra, un infant passeja la seva mirada sota la pols. Una història de solituds, un despertar a la vida amarga d'aquell temps. Jordi Coca, Sota la pols, Premi Sant Jordi. Per Sant Jordi, el Sant Jordi. Tots tenim el nostre purgatori i el vivim a la terra. El viatge d'un metge rural a l'encontre de l'amor i la mort. Purgatori de Joan Francesc Mira. Premi Sant Jordi. Per Sant Jordi, el Sant Jordi. La meitat de l'ànima, la gran novel·la de Carme Riera. Què faria vostè si un desconegut li donés uns papers que qüestionen els seus orígens? Carme Riera, Premi Sant Jordi. Per Sant Jordi, el Sant Jordi. El somni de Carles III construir una gran ciutat al Delta de l'Ebre. Les intrigues de la història el van convertir en un misteri per fi desvelat. La ciutat invisible, d'Emili Rosales. Per Sant Jordi, el Sant Jordi. Un manuscrit trobat, un crim obscur i una venjança a la Catalunya industrial del franquisme. La novel·la més colpidora de Julià de Jòdar. El metall impur, Premi Sant Jordi. Per Sant Jordi, el Sant Jordi. Recordes el teu primer amor? Va ser un amor boig? Una història d'amor que estimaràs amb bogeria. De Pere Rovira, Amor boig. 25 anys després torno del Japó. I què trobo? Una Barcelona de postal turística i una Catalunya espanyolitzada. Per això he tornat. Sayonara Barcelona, Premi Sant Jordi de novel·la. Per Sant Jordi, el Sant Jordi. Totes les famílies tenen secrets i no es poden guardar per sempre. La mort de l'ànima de Maite Salor.
finalista Premi Sant Jordi. Un dels polítics catalans més importants del segle XX explica la seva vida, obra i pensament. Jordi Pujol, Memòries, el teu llibre de Sant Jordi. Lourdes 1858. Una nena. Una cova. Un misteri. La veritable història dels miracles de Lourdes. Les senyoretes de Lourdes, de Pep Coll. Per Sant Jordi, al Sant Jordi. El joc de l'àngel, de Carlos Ruiz Zafón. Aconsegueix l'edició dedicada per l'autor. Aquesta és la història de Mimun, fill de Driush, fill de Lal. Soc Najat El-Hajmi i us vull explicar la història de la rebel·lió d'una filla contra un pare autoritari i dèspota, marcat per les tradicions. L'últim patriarca, de Najat El-Hajmi, Premi Ramon Llull.